un acte de tots, un acte que fa justícia per a tots. Per tant, tots són benvinguts sense diferències, al contrari. Anem a reflexionar una mica, perquè buscar el record i el reconeixement dels que van patir les conseqüències de la Guerra Civil i dels que van lluitar contra la dictadura en defensa dels drets i de les llibertats democràtiques és una cosa essencial per a que un poble pugui anar endavant. I és necessari, per a créixer, fer un tribut al passat i potenciar la identitat d'una societat a la qual se la dota d'una eina per a la defensa de la democràcia. És un deute que tots els i les demòcrates tenim amb aquestes persones que lluitaren i fins i tot patiren presó, exili, humiliació, tortures i sobretot silenci i oblit. I això és alguna cosa que no podem permetre'ns ni oblidar, els ho devem. La memòria històrica busca transmetre ja no la versió dels vencedors, sinó aproximar-se als que han passat en realitat a través dels ulls dels vençuts, de tot el que ells han viscut i li ha passat. Deixa gent que va patir la repressió dels victoriosos en el conflicte armat. I és que és molt important recordar no tan sols què va passar i com va passar, sinó també traure de l'oblit a tots els ciutadans i ciutadanes que es van oposar activament a aquest règim dictatorial i que en moltes ocasions van patir la seva repressió. Una repressió que ha perdurat fins i tot ja dintre de l'estat democràtic. I és hora de posar en valor i recuperar la memòria amb majúscules i la dignitat d'aquests ciutadans i ciutadanes. Amb el Fòrum de la Memòria Històrica i Democràtica a Cocentaina es treballa en accions destinades a obtenir el compliment dels principis de veritat, justícia i reparació de les víctimes i els seus familiars. I avui és un dels moments esperats, moment que anem a viure. Recordem que en els primers pressupostos participatius de la Generalitat Valenciana es va presentar la proposta que va ser acceptada i ara per fi és realitat. Estem parlant d'aquesta proposta de col·locar un monument escultòric en alguna plaça o carrer de Cocentaina com a testimoni de l'homenatge que el poble i la societat en general volem rendir a aquells homes i dones que han viscut i que han sigut víctimes del franquisme, la guerra civil i la dictadura, i que van lluitar per la llibertat i la democràcia. La idea va estar proposada i en concret es tractava d'una obra, una escultura, de l'escultor i artista multidisciplinari Luis Ardevínez. Amb tot, aquesta data, la d'avui, ja està marcada en el calendari i recorda l'aprovació de la Constitució de la Segona República, amb aquells principis de democràcia, laïcisme, economia social i regionalisme per bandera. Així que aquest és un dia també molt especial a partir d'avui per al record així a Cocentaina. I ha arribat el moment, perquè estem parlant de lo que és una escultura, que per fi ja és una realitat, doncs anem a veure-la perquè la tenim així. Què millor que descobrir-la, i per això contem amb un membre del fòrum, en concret amb Bernardo Reig, que a més és secretari d'aquest fòrum, i també ens acompanya Maria Jesús Pérez, ella és exdirectora de Participació Ciutadana, que va fer, ella estava en aquesta elaboració d'aquests pressupostos participatius i d'aquestes propostes. Com està així amb nosaltres, que siguin ells els que ens l'ensenyen.
Anem a començar amb els parlaments. Ara ja el tenim així, a més està en un lloc que té molta vida, té molt de pas. Està al centre social, està al centre de salut. És una zona, hi ha un col·legi que té molt de pas per a la gent. Però com he dit, anem amb els parlaments, que és força important també. Els hem saludat abans a tots en general, però ara anem a donar pas al president del Fòrum per la Memòria Històrica Cocentaina. Ell és Àlex Barber, que enceta els parlaments amb unes paraules per a tots els que estem així. Àlex. Bon dia a tots i a totes. En nom del Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica Cocentaina, m'agradaria expressar el nostre més sincer agraïment a tots els presents per acompanyar-nos en aquest significatiu esdeveniment d'inauguració del monument a les víctimes de la Guerra Civil i la dictadura franquista. Voldria començar agraint a la Conselleria de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica de la Generalitat Valenciana, a l'Ajuntament de Cocentaina i també en especial a l'exdirectora de Participació Ciutadana, Maria Jesús Pérez, per el seu inestimable suport i contribució per fer possible la realització d'aquest monument. Vull també estendre el nostre agraïment als músics Carmen Botella, Vicent Ferragut, a Andreu Valor, a la Colla en Passet i també a la Moixeranga, Penyeta Blanca de Cocentaina, per participar en aquest acte inaugural, contribuint amb la seva música i per actuar en aquest acte d'homenatge a les víctimes de la dictadura, de la Guerra Civil i la dictadura franquista. També hem de donar les gràcies a les persones que parlarem en aquesta inauguració. A Milagro Sellers, per conduir aquest acte, a Irene Barrachina, regidora de Memòria Democràtica, a Jordi Pla, alcalde de Cocentaina, a Francesc Llobert, vicepresident del Fòrum, encara que finalment no ha pogut vindre, també hem de donar les gràcies a José Salvador Tàrrega, director general de Transparència, per la seva intenció de participar en aquest acte. No ens podem oblidar d'agrair a Luis Ardevínez, a Joan Jordà i a totes les persones que han dedicat el seu temps i esforç per a la creació d'aquesta obra que avui podem mirar. I també als treballadors de l'Ajuntament que ens han ajudat a col·locar-lo, a fer possible que tot això sigui una realitat. Agraïm també a tots els presents la seva presència en aquest acte tan significatiu. L'assistència de cadascun de vostès és un testimoniatge del valor que té aquest monument per a la nostra societat. Aquest monument perdurarà en el temps com a símbol de reivindicació de la pau i de la democràcia, recordant a totes aquelles persones que patiren la guerra i la llarga dictadura franquista. Una vegada més, gràcies a tots i a totes per ser aquí en aquest moment històric. Esperem que gaudisquen de la cerimònia d'inauguració i que aquesta escultura sigui apreciada per les generacions futures. Moltes gràcies de nou a tots i a totes. La música ens acompanya en molts moments de la nostra vida i en un acte com aquest, en un esdeveniment com aquest, tampoc pot faltar. Tenim la sort de tindre avui entre nosaltres a la soprano Carmen Botella. Ella va néixer al Gemesí i estudià cant en el Conservatori Joaquín Rodrigo de València, on va guanyar el Premi Extraordinari de Fi de Grau. Posteriorment es va traslladar a Viena per a continuar els seus estudis musicals. Per les seues característiques vocals i el seu gust per el Renaixement i el Barroc, va decidir dedicar-se professionalment a la interpretació de la música d'esta època i va realitzar el màster en l'Escola Superior de Música de Catalunya. Podíem continuar en el seu currículum perquè és llarguíssim, però anem sobretot a dir que ella, en l'Escola Superior de Música de Catalunya es va especialitzar en la interpretació de cant històric. Ell va completar la seva formació vocal amb cantants i professors de reconegut prestigi dintre del cant històric i ha participat en un nombrós nombre de festivals de música antiga i religiosa. Ha realitzat concerts en festivals europeus, és llicenciada en Filologia Hispànica per la Universitat de València i molt més. N'hi ha que entrar per a veure el seu currículum. És una veu fantàstica que avui ens acompanya, però no estarà sol. Estarà acompanyada al piano per Vicent Ferragut. Ell és organista de diverses esglésies de València i l'ha acompanyada d'ella en algun que altre acte.
Jo l'he escoltada fa un ratet assajar, provant micros i veus. El que anem a viure ara és realment bonic, és important, i recordo molt bé el que avui estem celebrant. Carme. Gràcies a tots. Estic molt contenta de poder participar així en este acte, i quan em comentaren, em demanaren participar i cantar alguna coseta, enseguida vaig pensar el que havia de fer. I era interpretar 3 de les 12 cançons populars que Federico García Lorca va harmonitzar. Són cançons populars que el poble coneixia i ell les va harmonitzar al piano i les va gravar en 1931 amb una cantant, actriu, ballarina de l'època que li diuen Encarnación López, l'Argentinita. I aquests discos es poden escoltar tan fàcilment com entrar a YouTube i posar Federico García Lorca, l'Argentinita, i poden escoltar les peces. I poden escoltar el piano tocat per Lorca, i això és impressionant. Les 3 peces que anem a fer és Anda Jaleo, és la segona Los Reyes de la Baraja i la tercera Los 4 Muleros. Són peces molt breus. Comencem? Moltes gràcies. I ara, com vos havia dit, Los Reyes de la Baraja. Si tu madre
Moltes gràcies. I ja per a finalitzar, Los Cuatro Muleros. De los cuatro muleros, de los cuatro muleros, de los cuatro muleros, mamita mía, que van al agua, que van al agua. El de la mula torda, el de la mula torda, el de la mula torda, mamita mía, me roba el alma, me roba el alma. De los cuatro muleros, de los cuatro muleros, de los cuatro muleros, mamita mía, que van al río, que van al río. El de la mula torda, el de la mula torda, el de la mula torda, mamita mía, es mi marido, es mi marido. De los cuatro muleros, de los cuatro muleros, de los cuatro muleros, mamita mía, que van al campo, que van al campo. El de la mula torda, el de la mula torda, el de la mula torda, mamita mía, moreno y alto, moreno y alto. Aquí buscas la lumbre, aquí buscas la lumbre, aquí buscas la lumbre, mamita mía, la calle arriba, la calle arriba. Si de tu cara sale, si de tu cara sale, si de tu cara sale, mamita mía, la brasa viva, la brasa viva. De los cuatro muleros, de los cuatro muleros. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Lorca sempre és Lorca, però amb la veu de Carmen avui ha sigut ja sublime, veritat. Bé, i estem parlant del monument que avui s'inaugura, d'un autor, un comentat, Lluís Ardeviner. Coneixem algo més d'ell, encara que l'última part de la seva vida a Cocentaina ja és més coneguda, però anem als seus inicis. Ell va néixer a Madrid, es va formar a l'Escola d'Arts i Oficis de Madrid en els anys 70, on va aprendre dibuix i pintura, modelatge i buidat i talla en fusta i gravat. Durant aquesta època va compartir reunions de partits polítics antifranquistes amb artistes pertanyents al realisme social, en el qual hi havia present molta càrrega política que denunciava les injustícies i que pretenia que l'art arribara a tot el poble. Juan Genovés, José Ortega, Arcadio Blasco, Escalona, Aragonès o Francisco Álvarez són alguns dels artistes amb els quals es reunia Lluís. Bé, amb ell va realitzar les seues primeres exposicions amb l'objecte o l'objectiu de recaptar diners per als presos i represaliats polítics del franquisme. I era per aquesta primera part que el va conduir on està avui en dia i a treballar com ha treballat. Coneixem la seva obra més recent, però també sempre es pot recordar un d'on ve. I parlem del que és el monument d'avui, perquè cada un li pot... L'art quan ix al carrer, cada un li dona la interpretació que vol, està clar. Però què millor que siga l'artista, ja que estem nomenant-lo, però encara no ha parlat, que ens expliqui un poc què és el que tenim així, què és el que ell ha volgut mostrar. Que Lluís, el toca vindre i contar-nos alguna cosa. I després a cada un que estigui del que vulgui.
Bueno, la verdad es que los sentimientos son muy difíciles de explicarlos, ¿no? Cuando uno tiene que poner tantas cosas en una obra, pues resulta muy difícil, ¿no? Y entonces yo he querido más que nada hacer una obra de símbolos. Por ejemplo, yo he querido hacer como medio árbol, ¿no? Por esta parte no tiene nada, por la otra tiene una especie de ramas que recuerdan un poco a un rompecabezas. Un rompecabezas que está inacabado pues por toda la gente que dio su vida, ¿no? por la democracia y la libertad. Y hay una parte diferenciada, que es esta especie de columna vertebral que tenemos aquí, que simboliza un poco la democracia, que es pues lo más importante que tenemos ahora mismo y por lo que luchó tanta gente, y que es la estructura de la libertad y de la convivencia. Y nada, es que la verdad es que no puedo hablar casi por lo emocionado que estoy, más o menos este tema, ¿no? Y gracias a todos por venir. La vida està tan present l'art, no pot faltar la poesia, que com va dir Gabriel Celaya, i a mi m'agrada dir molt, la poesia és una arma cargada de futur. Bé, avui ens acompanya un dels nostres poetes, Joan Jordà Sánchez. Ell és de Muro, perquè potser algú no ho sap, però és de Muro, encara que porta tota la vida així a Cocentaina, perquè ha treballat de mestre durant 40 anys, la major part d'ells, com estàvem dient, així al nostre poble. Ha participat en el moviment de renovació pedagògica i en la introducció de l'ensenyament del valencià a l'escola. És membre del Centre d'Estudis Contestants i de l'Associació Amics de Joan Valls. Com a poeta ha estat guardonat amb nombrosos premis, que tampoc anem a detallar així perquè el que volem és sentir-lo. Ha publicat diferents llibres i ha participat també en diverses obres col·lectives. Alguns poemes, com a cosa molt curiosa, han estat musicats pel compositor José Rafael Pascual Vilaplana. Joan, el mestre, serà sempre, però també el poeta. I avui també té un momentet així amb nosaltres per a llegir-nos algun que altre poema. Vinga, Joan. Bon dia. Tot arriba. Memòria viva. Som éssers humans, homes i dones lliures, cadascú el seu pensar i sentiments, però junts som un poble i una història. Ací on som, altres veus ja han dit bon dia, altres ulls han guaitat les nostres serres, altres mans han sembrat les nostres hortes, han fet moure els batans i alçat el crit perquè la vida fora justa i lliure. Tot el que ha passat és la nostra història i és memòria viva en el present. El que ha sigut perviu. L'amor té veu. Les nostres paraules són l'abraçada. Encara cou la brasa de la infàmia de quan la veu del poble fou emmudida pel crit de mort podrit en les entranyes de la malícia, el colp sec de l'odi. Abril havia obert camí a l'esperança. Esclatava en la llum un nou color, tant per fer, llargs camins per encetar. El que era sol d'uns pocs, ara de tots. Molt gran la il·lusió, dur el trajecte. Ben prompte, el fum encegà la raó. Tantes ànsies, tants quefers per atendre, molts errors i el pitjor horror, la guerra entre amics i germans. La sang amarga que cap vent s'emporta ni cap pluja esborra. Ara obrim finestrals de llibertat i honrem el testimoni fet llavor de tants homes i dones que sembraren la vida perseguint nous horitzons.
i eren morts ocults, coberts de silencis. Era una absència sempre present, un fil de veus perdut en la foscor. Morts sense descans, dols sense consol. Ens commou tanta pena, tants rancors. Sentim les veus que ens parlen des de l'ànima i les nostres paraules les abracen. No hi ha pitjor mort que el buit de l'oblit i sols l'amor manté viu el record. El que ha passat perviu en el present. Tots els morts tenen nom i són de tots. La nostra veu és un clam d'abraçada. Per guanyar a la mort, memòria viva. Ara, per tots i sempre, no mai més. La guerra, que alguns anomenaven civil, va tindre milers de morts i cada un dels morts té la seva importància per a la família, per a la societat. Però en van haver alguns que ens han quedat com a símbols. N'hi ha tres poetes. Federico García Lorca, mort en el mateix any 1936 en la seva ciutat, Granada. Antonio Machado, que moribund, cansat, malalt, va haver de travessar els Pirineus amb sa mare de quasi 90 anys i va morir només arribar a Cotlliure, on reposa els seus restes. I Miguel Hernández, un poeta que havia sigut la veu del poble més pobre. Havia sigut incitat a escriure per un retor del seu poble, Luis Almarcha, que posteriorment va ser bisbe i va ser procurador en Corts, i va ser el que li va fer impossible que una volta, 3 anys després, en el 1942, de presó en presó, morira de tuberculosi a la presó d'Alacant. Triar un poema per definir a García Lorca és difícil, a Miguel Hernández el que figura en l'estat és molt senzill, però hi ha que saber la situació en la que estava. Ell, malalt de tuberculosi, no va rebre aquesta atenció i tenia l'enyorança de la família, de la casa, i ho expressa en Canción Última. Pintada, no vacía, pintada está mi casa del color de las grandes pasiones y desgracias. Regresará del llanto a donde fue llamada, con su desierta mesa, con su ruinosa cama. Florecerán los besos sobre las almohadas y en torno de los cuerpos elevará la sábana su intensa enredadera, nocturna, perfumada. El odio se amortigua detrás de la ventana. Será la garra suave. Dejadme la esperanza. Dejadme la esperanza. I ara, de nou, la música ens acompanya amb el nostre cantautor Andreu Valor, un home compromès amb la vida, els seus valors, amb la dignitat col·lectiva i amb la llibertat. Arrelat a la terra que xafa, canta i expressa per aportar una altra opció de vida, lluny del que és el capitalisme. Aprenent de les emocions, segueix defensant unes lletres, un desig poètic i contundent que des de la prudència defensen la humanitat, el respecte, la terra, la llengua, la cultura i integren a les persones. Ell porta des del 2007 en solitari,
havent editat ja 9 discs discogràfics. El darrer, Un nou món, en el 2022. Guardonat com a millor disc de cançó d'autor als Premis Ovidi Montllor i nominat a millor disc de cançó d'autor als Premis Carles Santos de música organitzats per la Generalitat Valenciana. I ho deixem ahir, no anem a parlar de tot el que fa dia a dia Andreu Valor, perquè el que volem és sentir-lo i també parlar, perquè Andreu fa com els grans cantautors que abans de cada cançó es conta alguna història. Andreu. Bon dia a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per la invitació. Jo anava a dir-vos que disculpareu un poc la veu matinal. Despertar la veu sempre costa un poc més, però després d'escoltar la Carme, com que no tinc massa excuses, no? Així que, intentaré compartir-vos 2 cançons i una reflexió d'aquelles que diu Milagro, que a voltes, a més, em va intentar buscar algo coherent que compartir-vos. Va aparèixer ahir en una conversa en casa. I tindre un pare cantautor és un problema, perquè d'una xicoteta pregunta acabem fent un projecte de narrativa, no? Però primer us cantaré una cançó que s'anomena Tres roses, que fa homenatge justament a una de tantes víctimes d'aquestes situacions, no? Perquè al final, si volem entendre el que simbolitza la llibertat, no? És aquest tràmit justament on quan alguna de les persones no se sent en pau, no se sent lliure, qualsevol de diferent pensament, i la democràcia no és plena, no? Demostrar d'alguna manera sensibilitat cap a aquest tipus de símbols és entendre l'educació que necessita tota societat, no? Per intentar que el pensament col·lectiu i tan divers com en el que vivim, no? Pugui trobar un poc l'equilibri i evidentment mai es sustenta a través de la violència, de la por, del terrorisme en si, no? Tres roses, diu així. Sovint la vida és part del fred, de les arrugues que he esculpit. Viurem com si no passa el temps, sense expressar el que hem sentit. Que algú s'adormi indiferent, que algú no pot dormir, que el meu nom no s'esborra desgranant el sofriment, que desvia la memòria desgranant el sofriment. La llavor de tres roses no la calla cap fusell, que han robat la vida de tanta innocent. Sovint la vida és part del fred, de les arrugues que he esculpit. Viurem com si no passa el temps, veurem el que hem sentit. Sovint la vida és part del fred, de les arrugues que he esculpit. Viurem com si no passa el temps, viurem el que hem sentit.
Això és veritat. Va passar ahir per la vesprada, quan un dels meus fills, el major, que té una miqueta més de consciència, i el que m'imagino que és interessant també començar a compartir un poc l'essència de la vida i algunes reflexions d'aquelles que de vegades pesen molt en una societat com l'actual, que pensa que reflexionar sobre les coses és com molt dens i molt pesat, no? I jo considero justament que sense tindre la capacitat de dialogar, d'aprendre a comunicar-se, de pensar en com evolucionar, doncs les coses no tenen un futur molt esperançador, no? Em diu, papa, demà on cantes? I jo li dic, a casa fill, a Cocentaina. I és un concert normal del teu disc? I dic, no, carinyo, és una col·laboració en la inauguració d'una escultura en favor de la llibertat i en memòria de les persones que van perdre la vida en la dictadura. La dictadura? Què és una dictadura? La dictadura és un procés polític aconseguit per la força o violència que dona poder a una persona o grup i que reprimeix els drets humans i les llibertats de les persones si no actues i obeeixes com diuen. I estàs dient-me que no som lliures? Lliures? Doncs evidentment no vivim en els mateixos temps que llavors i sembla que tenim la possibilitat d'organitzar les nostres vides. Però fill, la vida amb la maduresa va tornant-se complexa. Has d'entendre que la vida no és un tràmit individualista, que vivim en col·lectiu i hem de procurar preservar un equilibri que permet a la societat, als pobles, viure en pau, en diversitat, i que ningú perdi la vida per ser diferent, encara que pense distintament al que un govern puntual dicte. Una cosa que em preocupa molt és quan el carrer, quan la societat, compra aquests discursos i actua de manera semblant impune, sent agressiva i violenta amb la societat que no és del seu gust. El feixisme, de fet, que és la conducta que avala aquesta actitud, permet apallissar immigrants, rebutjar els pobres, a la gent que pensa diferent, és injust en la igualtat de dones i homes, t'obliga a assumir un comportament o idea i callar. Com veus, actitud de supremacia que algú agafa per voluntat pròpia contra altres persones, creient-se superior o amo d'alguna cosa, d'un territori, d'una cultura o d'un pensament. Sentir-se superior, em diu ell, a algú i gastar la violència per demostrar justament aquesta superioritat. Com era aquella equació? La ignorància porta la por porta l'odi, l'odi porta la violència. Aquesta és l'equació, deia Averroès. Però Pau, queda't amb el que deia Beethoven, parlant també de la música i la importància de la cultura. L'únic símbol de superioritat es demostra en la bondat. I ara et pregunto jo, tu creus que vivim en llibertat? Pues jo continuo pensant que sí, no? Diu ell. Has vist les notícies actuals sobre Palestina, Ucraïna, sobre altres parts del món? Sí, però ens queda lluny, no? Lluny justament no és la resposta. Tu ho veus just. Saps que això ho van fer així fa 80 anys. Saps que persones com els teus iaios van viure en una dictadura. Saps que ton pare estaria tancat a la presó per expressar la disconformitat al règim encara que cantara la pau. Saps que avui en dia hi ha cantants a la presó per dir el que pensen i altres responsables de fraus i corrupció estan lliures. Saps que hi ha gent que segueix violentant els carrers perquè els agradaria tindre un sistema polític opressor. Saps que els historiadors van xifrar en més de 150.000 persones les assassinades per la repressió franquista. Saps que ningú mai no ha demanat perdó, tampoc l'Estat. Saps que hi ha milers de fets feixistes impunes i que persones innocents assassinades. Saps que hi ha un govern actual d'extrema dreta als parlaments. Escultures com les que avui inaugurem són un símbol de pau i llibertat que no volen identificar a cap bàndol. Volen ser educació i memòria per no tornar a repetir barbàries com aquestes. O almenys així ho entenc jo, o almenys així ho cante. Una guerra, l'odi, la violència són el nostre drama com a espècie. És la situació més dolenta que pot generar l'ésser humà, però també és la mostra egocentrista i ignorant de pensar que un fusell soluciona alguna cosa i que algú té dret a manar sobre ningú. No és qüestió de portar la contrària. Defensar-se de la injustícia és un comportament humà de subsistència. No és fàcil ni lícit assumir l'opressió, passar-te la vida individual o col·lectivament sent i fent el que diuen que has de fer encara que no estigues d'acord, encara que veges la injustícia, violència, morts, fins i tot, i ja saps que jo soc sensible a la identitat com a símbol de qui som, a no poder-te expressar fins i tot ni en la teua llengua, doncs ara, desafortunadament, tornen a haver exemples d'aquesta conducta que pretenen mudir el poble. Ara, desafortunadament, tornem a tindre aquest tipus de repressions. Mai vulgues res dolent per ningú, fill. Estimar i ajudar és infinitament més efectiu i digne que altra actitud negativa i et farà ser una persona capaç d'entendre la vida i lluny de voler treure rèdit de les coses a costa del patiment de ningú. Aquesta és la diferència. El poder.
Si tens escrúpols, allunya't d'ell. Aquesta és la diferència. Hi ha qui obliga, oprimeix, assassina, i hi ha qui es defensa per ètica, per moralitat, per desig de viure en una societat sense que ningú li diga què fer i com ser. Hi ha l'única tipus de persona que l'única cosa que volen és poder viure en pau. Tu pots assumir i acceptar viure en la injustícia i asfixiar en situació de veure a gent sofrir, doncs fes el bé. Aquest és el motiu d'aquesta escultura. Quan la veges, recorda la importància de la dignitat, de la igualtat i de la llibertat. Només així pots respirar en la vida. Jo no sé si en el primer Parlament ja va desconnectar el xiquet i no em va fer molt de cas, però jo l'ho deixo caure i ja anirà madurant a poc, no? L'últim tema que faré s'anomena Camí de les Garlandes. És un poema que vaig musicar fa temps de Vicent Valls, poeta també socarrat com nosaltres, i al final el dones compte de que la sensibilitat que intentes aportar en la teva cultura és intentar d'alguna manera fer que la reflexió sobre les coses faça o intente fer un millor futur, no? Un millor poble, una millor societat en la que habitem. Diu així. Mercaders de fal·làcies, possessius de supèrbia, codiciosos i avars, enemics de la vida. En secret cabdellaren un grapat de mentides sobre mi, sobre Helena i les nostres famílies. Finalment va arribar el decret de l'exili i la tardor. Primissera esclatava dolcíssima sobre els camps dels comiats, sobre l'or dels pollancrers. Vam creuar la frontera per les vinyes enceses, sota el sol de l'octubre com un codony daurat sobre un raïm encès. En l'atzur dels puríssims, amb els ulls plens de llàgrimes vam mirar la ciutat, camí de les Garlandes on comença el desert. Amb els pares malalts i la mula suada vam fer nit als afores a la vora d'un pou. Anys farà per ara que Almoina us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que Almoina us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que Almoina us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. Possessius de supèrbia, codiciosos i avars, enemics de la vida, en secret cabdellaren un grapat de mentides sobre mi, sobre Helena i les nostres famílies. 30 anys farà per ara que Almoina us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records en les velles bagasses. Enemy.
amics de la vida. El que yo os había dicho, ¿no? Que él nos canta, pero siempre nos cuenta algo y algo que ens ajuda a reflexionar. Bé, arriba pues, el moment d'anar despedint el que és l'acte, però no el motiu que ens ha portat, que és aquesta escultura i el que significa. Molt bon dia a totes i tots. En reflexionar sobre la seva pròpia experiència, deia Jorge Semprún que el millor testimoni, en realitat l'únic testimoni verdader, és el que no ha sobreviscut, el que va arribar fins al final de l'experiència i va morir, però que ni els historiadors ni els sociòlegs han aconseguit encara resoldre aquesta contradicció. Com es pot convidar els verdaders testimonis, és a dir, els morts, als seus col·loquis? Com es pot fer-los parlar? Amb aquestes paraules, Semprún assenyala un problema que només podria solucionar el pas del temps, tot este temps. És un orgull per a mi poder parlar avui ací com a regidora de Memòria Històrica del poble de Cocentaina, en este moment tan esperat i necessari. Més de 80 anys després que acabara la guerra i quasi 50 anys després que morira el dictador, ens trobem ací per inaugurar un monument en homenatge i record a les víctimes de la dictadura, el franquisme i la guerra. Pot ser, després de tots estos anys, encara avui algú es pregunta si realment és necessari un acte com aquest, si realment cal dedicar un espai públic del nostre poble a la memòria de les víctimes, que durant tant i tant de temps han estat silenciades i amagades. I la resposta és clara. No només cal, sinó que és de justícia. Perquè no es tracta de passar cap pàgina. Es tracta d'intentar dignificar la memòria d'aquells que ja no poden parlar, que no van poder parlar durant molt i molt de temps. Una societat verdaderament democràtica ha de ser capaç d'invertir esforços i recursos en dignificar les víctimes de la barbàrie, del feixisme. Amb aquest monument intentem, d'alguna manera, combatre el buit que des de les institucions no s'ha sabut cobrir abans. Tractem de trencar el silenci i posar un poc de llum al nostre passat més fosc. És absolutament imprescindible establir polítiques públiques que permeten restituir simbòlicament totes les víctimes i familiars. I aquestes polítiques, clar està, han de desenvolupar-se conjuntament. Govern central, autonòmic, local i societat civil. És fonamental que treballem colze a colze i que posem totes i tots de la nostra part per intentar honrar i fer parlar la memòria de les víctimes. Des de l'Ajuntament de Cocentaina entenem com una prioritat esta tasca i prova d'això és la creació d'esta nova regidoria de Memòria Històrica. Però que ningú entenga aquesta qüestió com un fet merament simbòlic, que també. Estem decidides a dedicar recursos i esforços a enfortir, recuperar i divulgar la memòria democràtica. Malgrat tot això, si avui estem ací, és per la iniciativa i perseverança de la gent del Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica de Cocentaina. Hem d'agrair-los la seva tasca incansable i el seu esforç i treball des de la seva constitució al 2018. En nom de l'Ajuntament de Cocentaina, moltes gràcies. Moltes gràcies per enfortir i cuidar la nostra democràcia. Vull també donar l'enhorabona, per suposat, al nostre artista Luis Ardevínez, per haver sabut plasmar plàsticament l'homenatge a les víctimes, i a Joan Jordà, per trobar les paraules exactes. Gràcies als dos. De la mateixa manera, voldria agrair a la Generalitat Valenciana la seva col·laboració imprescindible per materialitzar este monument. Agrair, clar, als tècnics municipals que han trobat la manera de fer possible administrativament tot este procediment. I per descomptat, donar les gràcies a tot l'equip de govern local, especialment als companys Marisa i Rubén, per la seva insistència i treball perquè puguem avui estar ací. Donar-vos les més sinceres gràcies a tots i totes els ací presents, pel vostre suport. Per finalitzar, i acabe ja, no ho faig massa llarg, voldria donar l'enhorabona al poble de Cocentaina,
que des de ja mateixa compta amb un espai de memòria i reflexió. Esta inauguració és en si mateixa un homenatge a les víctimes i desitge que este punt esdevinga una xicoteta llum de record i respecte permanent cap a elles. Tornant a les paraules de Semprún, confiem que amb aquest pas endavant estiguem facilitant la possibilitat d'escoltar la veu dels verdaders testimonis de la història. Confiem que el monument siga una manera d'incloure en les nostres converses, en els nostres col·loquis, la veu de les víctimes. Parem atenció i estiguem a l'alçada. Veritat, justícia i reparació per a les víctimes. Moltes gràcies. I ara també demanem la presència de l'alcalde de Jordi Plat, també perquè es diga les paraules. Alcalde. Bon dia a totes i a tots. Fa goig veure esta plaça, este carrer, de gom a gom i ple de gent. I és que si avui estem ací i podem inaugurar este magnífic monument fet per Ardivínez és per la força de la gent. I és la força de la gent la que ha fet possible que avui estiguem ací. I això és així perquè la força de la gent va fer en primer lloc el retorn de la democràcia i va fer també possible este monument a través dels pressupostos participatius de la Generalitat Valenciana, els quals vull posar en valor. Ara sembla que alguns volen fer taula rasa respecte a governs anteriors de la Generalitat, però si estem ací això és possible és perquè va haver un govern de la Generalitat de Progrés que va apostar per la memòria democràtica, va apostar per la participació i va apostar per anar enfortint la ciutadania i el conjunt de la nostra societat. Per tant, tot el meu agraïment a la Generalitat Valenciana i concretament i particularment a l'anterior directora general. Després també necessitem en ple segle XXI que les societats siguin vives, siguin reivindicatives, siguin fortes, que porten endavant les seves reivindicacions, les seves proclames, les seves iniciatives, les seves propostes. I això que hem comentat és un exemple més d'això, el Fòrum per la Memòria Democràtica de l'Alcoià i del Comtat, de la nostra comarca d'ací de Cocentaina, és el millor exemple d'això, de gent que s'uneix, de gent que s'associa, de gent que de manera altruista, de gent que amb vocació de servei públic i vocació democràtica de servir als demés i no a ells, aposta per enfortir els lligams democràtics, aposta per la gent, aposta per la memòria democràtica, aposta per la cultura i aposta per fer d'aquesta societat una societat més avançada. Per tant, també el meu agraïment a Bernardo, a Francesc Jover i a tota la gent que està implicada, com també Alejandro Barber, Ardevines, tota la gent que esteu ahí implicada. Avui trobo que Cocentaina és un poble més just. Avui Cocentaina és un dia més just amb l'exemple de la instal·lació i la inauguració d'aquest monument. I això són els passos que volem fer des d'aquest equip de govern. Passos sempre amb la gent, passos amb les entitats, passos amb la ciutadania i passos junts perquè és la manera d'entendre la vida, la manera d'entendre la política i la manera d'entendre el servei públic. Fer-ho junts. Si fem la vista enrere, estos 50 anys des de la mort del dictador, estos 80 anys des de la Guerra Civil, el feixisme i el franquisme ha anat mutant, ha anat canviant, ha anat innovant. Ara ja els feixistes ja no són sols la gent que alça el braç, ja no són sols la gent que té una indumentària determinada, sinó que el feixisme ha anat mutant, ha anat innovant, ha anat canviant, ha anat adaptant-se al segle XXI i el tenim més present que mai. Per tant, com hem comentat abans, necessitem societats fortes, necessitem gent implicada, necessitem valors, necessitem implicació, necessitem que la gent s'unisca per combatre això, perquè el feixisme és intolerància i front a la intolerància necessitem respecte. Front a la ira necessitem diàleg i front a la ràbia necessitem estima. Amb tots aquests valors que compartim tota la bona gent que estem ací, hem de combatre això perquè no torni més. Per tant, molta força a seguir, la meva enhorabona i el reconeixement de tot l'Ajuntament, a tota la gent que ha estat implicada així, Ardevínez, Francesc Jover, Joan, la Generalitat, Alejandro Barber, tota la gent del Fòrum per la Memòria Democràtica, Bernardo, i sobretot una frase que va dir Einstein. Einstein va dir que el món no es destruirà o el món no desapareixerà per aquells que no fan el bé, sinó per aquells
que no fan res. Per tant, impliquem-nos, col·laborem, instruem-nos, fem cultura, fem poble i mobilitzem-nos perquè això sols ho podem continuar persistint i perdurant la bona gent d'este país. Moltes gràcies i força. Amics i amigues que hem vingut de fora i companys i companyes. Bon dia a tots i benvinguts. Avui és un dia gran i memorable, especialment per a les entitats memorialistes. El fet d'aquest acte i el seu significat ho confirmen. Per fi hem pogut aconseguir que les víctimes de la dictadura franquista, república i guerra estiguin ací totes juntes en aquesta atrevida escultura del nostre artista Luis Ardevines, representat per una magnífica assistència i una magnífica col·laboració de tots i totes. Potser siguen manies senils meues, però la veritat és un goig veure recuperades de l'oblit la dignitat de moltíssimes ciutadans i ciutadanes que han estat silenciades, han estat oblidades, han estat ignorades. Persones que la dictadura franquista primer i la transició després van deixar amagades i van deixar marginades. Dir que el llarg franquisme solament va mostrar víctimes del bàndol guanyador. No vull dir en això que les havien d'haver amagat. No. Les víctimes de la República foren tan injustificables com les altres. Però hem de reconèixer que els familiars d'aquelles víctimes foren privilegiades perquè van poder honorar i guardar-los la deguda memòria als 8 vents. També donar-los als morts pogueren les familiars, donar-los als assassinats una digna sepultura. És el mínim que podia fer-se després de les salvatjades comeses. Solament vull afirmar contundentment que totes les víctimes tenen el mateix valor. Crec que té molta importància conèixer la història pel seu caràcter pedagògic que té. És per això que cal fer una reflexió per veure tot el que ha passat en la dictadura i en la guerra i en la situació tan amarga que vam repetir. No volem que es torni a repetir. Al cap i a la fi, tots i totes els que estem ací estem convençuts que mai més volem que torni aquella terrible situació. Després de la guerra d'Espanya, fou un error instal·lar una dictadura fèrrea, militar, a punta de pistola. No ho dic jo, és un reconeixement internacional del món democràtic. En Alemanya, França, Itàlia i altres llocs celebraren eleccions després de la Gran Guerra. Amb totes les dificultats i particularitats que vulgueu, però a tota Europa es va reinstaurar la democràcia.
Així no ho farem. Això fou un error històric que encara queden seqüeles que cal que entre tots borrem. Per acabar, vull dir que cal aprendre de la història, descobrir per què vingué la República i conèixer les desigualtats socials i econòmiques que hi havia aleshores. A partir d'ara haurem de familiaritzar-nos en el que va passar en realitat. S'ha de deixar, crec jo, i crec que estareu tots d'acord, deixar tot d'una d'estigmatitzar la República. Ja està bé. Especialment encetar una etapa sincera de reconciliació. Caldria deixar per a sempre tants anys d'eufòrica victòria. Ja està bé. De demanar perdó a tota hora. Això sí, serà indispensable que tinguem totes i tots una actitud inqüestionable d'acceptació al sistema democràtic. És l'únic, no n'hi ha altre. Caldrà un rebuig massiu a ideologies dogmàtiques que acaben sempre en dictadura. Qualsevol dictadura, no en volem cap. Qualsevol dictadura és terrible per a la societat. Volem una societat en pau, digna a les víctimes i que mai més tinguem per davant el feixisme. Gràcies. I anem a finalitzar l'acte, un acte en el que hem tingut parlaments, hem tingut art, música, hem tingut de tot. Sí que una coseta, i ho diu, no oblidem, és una proposta didàctica, tot està a l'escola, tot s'ha d'estudiar, tot, no s'ha de deixar res de costat, i en casa, parlar, no hi ha que callar. Bé, hem començat aquest acte amb la colla de dolçaines de Tabal Malpasset, que han obrit venint així, donant alegria, perquè és un acte alegre el d'avui. I si s'han donat compte, tenim ahí unes personetes de blanc, que ja tots coneixem, la Muixaranga Penyeta Blanca. Doncs a mi, amb el Malpasset i amb la Muixaranga, posaré punt i final a aquest acte. No finalitza, això és un principi. Tenim el monument, n'hi ha que continuar lluitant per la memòria històrica i lluitant per una societat igualitària. Benvinguts a tots, vos ho he dit al principi, ben trobats, i ara despedim, com no, amb el Malpasset i la Muixaranga, que estic esperant ja que es posen ahí, per a que finalitzen l'acte. Gràcies a tots per venir.